Les finances en l'economia, des que l'economia existeix com a ciència, és a dir, des del segle XVIII, sempre s'ha dit que les finances són una activitat de suport a l'economia real. Les finances haurien de, per una banda, captar l'estalvi d'aquelles persones o aquelles organitzacions que tenen capacitat, que tenen excedent financer, excedent de diners, i d'altra banda prestar a aquelles organitzacions que tenen necessitat d'emprar aquests diners, que a altres li sobren, per a invertir-los en activitats de l'economia real i d'aquesta manera crear riquesa per a la societat. Les finances han de ser un instrument al servei de les persones, han de facilitar finançament a persones, a empreses, sobretot a microempreses, xicotetes i mitjanes empreses, emprenedors i emprenedores, per a facilitar els seus negocis. En ningú cas les finances han de ser un fi en si mateixa. Quan les finances es converteixen en un fi en si mateixa, acaben convertint-se en especulació i en contra de les persones. Jo diria que les finances en aquests moments no serveixen en general als interessos de les persones perquè estan més enfocades als interessos de les grans corporacions, de les grans empreses, de les multinacionals i d'un col·lectiu de persones molt particulars en interessos molt personals. Perquè realment les finances no estan fent la seva tasca bàsica que hauria de ser la de canalitzar els diners cap a l'economia real, a l'economia productiva i no a l'economia especulativa, que és el que realment estan fent. I té un altre problema que és el principal per a nosaltres, i és que quan deixes els diners en l'entitat desapareixen de la vista de l'impositor. És a dir, no saps per què s'estan utilitzant els teus diners. I això és un tema fonamental i capital.